La universitat és motor de progrés econòmic. Fixeu-vos que a Catalunya, quan es van crear les universitats de Lleida, Girona i Tarragona, la Rovira i Virgili, hi havia un debat sobre si era convenient, si era necessari. Es va demostrar amb el pas del temps doncs, que era molt important. Lleida, recuperant la seva universitat, va recuperar una part de la centralitat que té l'ensenyament superior i com això va captar un sistema de recerca i com això està captant indústries de valor afegit i com això, diguem-ne, pot fer aixecar el nivell de la nostra economia. No? I per tant, doncs, que ara la universitat arribi a la Seu d'Urgell és una magnífica notícia.